L'entrevista de treball serveix a l'empresa per completar la informació rebuda a través del currículum vitae i les proves de selecció. En ella, l'entrevistador avaluarà les teves possibilitats per desenvolupar una feina concreta. Considerarà aspectes com motivació, interessos, valors o actituds. I recorda, l'entrevista també et serveix per decidir si et convenen la feina i l'empresa. Aconsegueix la màxima informació sobre l'empresa i els seus serveis. Serà útil consultar la seva web. Prepara't per a les possibles preguntes que et puguin fer. Porta la documentació acreditativa del teu currículum. Cuida la teva imatge personal. Les preguntes que et poden fer seran pràcticament les mateixes en una entrevista que en una altra. Sobre la teva personalitat, formació i professió. L'experiència laboral, la motivació. El temps lliure, la situació personal i familiar. Els punts febles han de ser punts forts. Els aspectes negatius els has de convertir en positius. No contestis immediatament a la pregunta. Fes una pausa, pensa i després respon. No has de respondre monosíl·labs. Sí, no, justifica la teva resposta. Els temes personals s'han de tractar de manera concreta i concisa, sense entrar en detalls. Ser espavilat, espavilada. Ser tolerant amb l'excés de feina. Ser agradable. Ser tolerant en l'atenció. Ser capaç de resoldre problemes i plantejar solucions. Tenir iniciativa. No ser excessivament agressiu o agressiva. Tenir confiança en tu mateix o tu mateixa. Tenir flexibilitat mental. I sobretot, convenç amb el teu comportament. Sigues puntual, educat i controla els nervis. Envia a l'entrevistador, en un termini màxim de 48 hores, una carta d'agraïment. És una mostra de cortesia i serveix per obtenir avantatge respecte a la resta de candidats. Analitza i valora l'entrevista que has realitzat. Per aprendre de l'experiència i corregir o millorar la teva actuació. Afrontaràs la pròxima oportunitat amb millors condicions per aconseguir la feina que vols.